I a Mallorca, les pluges d'aquesta matinada han fet que la neu ja comenci a desfer-se a les cotes més baixes. A les cotes altes, la neu ha deixat estampes tan memorables com aquestes que veus ara. La zona de la possessió de Solleric, o coberta per un llençol de neu. Sembla que el sol ja s'imposarà a partir d'avui, però encara podrem veure neu durant uns dies a partir dels 800 metres. I avui matí ja han obert la darrera carretera, que romania tancada per mort de la neu. És la que va des del Coll de Sabatalla al Mirador de Ses Barques. En direcció al monestir de Lluc, avui hem trobat centenars de famílies que han aprofitat per passar-hi un diumenge diferent. Feia fred. A les 10 del matí a Lluc estaven a 5 graus. Tot i això, per a molts, avui ha estat un diumenge molt especial. Hem vingut aquí d'excursió, a passar-lo en família. Volíem fer alguna cosa diferent en el cap de setmana i dèiem, bé, anem a veure si encara queda un pot de neu. Mucha nieve, lo que hay arriba, mucha, mucha. Y frío. Subido a la cruz, hemos jugado a guerras y hemos desayunado. Encara quedava qualque habitació per romandre-hi, però ahir cap vespre moltes famílies varen voler dormir davant les teulades nevades. Ahir quan van anunciar que les carreteres ja estaven obertes, van pujar a les 4, i me'l van instal·lar, foquet i un melassa. Ahir hi havia molt més, avui no hi ha aquell res perquè ens unit ha plogut un poc i s'ha fet. A les 12 del migdia ja ha sortit el sol a Lluc i les cues per pujar al monestir no s'han fet esperar. La primera nevada d'enguany ha arribat molt prest, així que si no l'heu pogut tocar encara, hi sereu atents aquest hivern.